No, no, no sad elmuguts. No, no, no sad elmuguts igual calpi. Abro de
des de la CUP de Tarragona, però també s'hi han afegit els diferents CDRs de la ciutat. Ens consta doncs, que hi ha presència de diferents companys i companyes, tant d'Esquerra com de Junts per Catalunya, com de l'ANC, com també d'Òmnium, i hem convocat perquè, com sabeu, tenim dues companyes regidores, l'Oriol Ciurana i la Marta Llorenç, de la CUP de Reus, que estan detingudes, ara mateix estan encara a la comissaria dels Mossos d'Esquadra, passaran la nit a la presó, les han detingut aquest migdia, les han detingut perquè quan van cridar a declarar a tota la gent que estava encausada en aquella macrocausa de Reus per haver denunciat la brutalitat policial, va ser per això que els van encausar i els hi van imputar suposats delictes, ells es van negar a declarar. Bàsicament perquè no reconeixen, perquè no reconeixem aquesta justícia espanyola que ni és cega ni és imparcial, sinó que és imperialista de classe i patriarcal, i com es van negar a declarar en aquell moment, doncs avui les han detingut. És el mateix que li va passar a en Joan Coma, el mateix que li va passar a la Montse Venturós, i podrien haver-los detingut demà i obligar-los a declarar si és això el que volien, però no, els han detingut avui per fer-los passar la nit doncs, detingudes al quartelillo, i d'aquesta manera continuar aquesta estratègia de la por, aquesta estratègia basada en la repressió, un cop han vist que el 21 de desembre, amb aquestes eleccions imposades, tampoc no van aconseguir desfer el que és una determinació clara del poble català, que és assolir la República Catalana amb un gest d'autodeterminació. Nosaltres, avui, el que volíem és mostrar la solidaritat des de Tarragona, perquè avui són l'Oriol i la Marta, però ahir eren els Jordis i tots els consellers empresonats i els que encara ho estan, i demà podem ser qualsevol de nosaltres. Pretenen desmobilitzar-nos mitjançant la por a ser, a patir una repressió per mobilitzar-nos o per denunciar la salvatjada que estan fent amb nosaltres, i el que diem és que pretenen enterrar-nos i no saben que som llavor. I es tracta d'això, que lluny de tirar enrere i lluny de covardir-nos, el que continuem fent és organitzar-nos com estem fent els diferents comitès en defensa de la República, a les assemblees de l'ANC d'Òmnium, en les organitzacions polítiques, i seguir endavant desplegant aquest anhel i mostrant que la unilateralitat davant d'un estat que no té la menor intenció de dialogar, doncs molt probablement serà l'única manera que tinguem d'anar avançant. Unilateralitat no només com vam fer l'1 d'octubre, sinó unilateralitat també per desplegar totes les polítiques socials que el Tribunal Constitucional ens va tombar, i d'aquesta manera demostrar al conjunt de la gent que la República no va d'identitat, no va de llengua, no va de cognoms, sinó que va de llibertat, que és tot el contrari que representa aquest estat espanyol de merda, inquisitorial, que l'única cosa que ens proposa és repressió, misèria i criminalització. Res més, moltes gràcies. No, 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 no,
és igual. I més que res, que volíem recordar és que la onada repressiva aquesta no s'aturarà ni avui ni demà. Però a l'acabament del procés aquest, no el procés aquest que teníem abans, sinó el procés aquest que tenim ara, que aquest ja és republicà completament, el que està clar és que igual que avui i ahir han marxat tot aquest munt de gent que va vindre a Pegamos i que finalment, després de gastar 90 milions d'euros pegant-nos i amb sopars de Nadal, que diuen que no són aquells que necessitaven ells com a policies que són, han acabat marxant, doncs està ben clar que passada aquesta onada repressiva o la següent, perquè no sabem quan s'acabarà, tot això que ara vorrà estar picant, negant i impedint de tirar endavant, desapareixerà. Tinguem clar que la repressió però que no s'acabarà, perquè després dels regidors, regidores, consellers, conselleres i tothom que la rebrà, ara s'obri un període que serà gener, febrer i ve la seva fins on, en què atacaran salvatgement allò que no han aconseguit poder atacar a través de les urnes, no? Que és l'escola catalana i tot allò que durant aquest temps ha estat dintre del seu punt de mira. I està clar que a partir del dia 4 hi ha 12 companys i companyes a Sant Andreu de la Barca que s'aniran a declarar perquè van debatre amb una escola si a l'1 d'octubre havia passat alguna cosa o no. Una cosa que és perfectament lògica dintre d'una societat que és una escola democràtica. Però com que l'única escola que tenen i l'única que volen és una escola adoctrinadora, igual que han tingut sempre que han manat ells, és a dir, durant el franquisme i durant bona part d'aquesta espècie de pseudodemocràcia que patim ara, doncs quan en algun centre escolar, en aquest cas d'aquest país, algú posa damunt la taula un tema perquè els alumnes debaten lliurement i expressin totes les opinions diverses, que és amb allò que consisteix doncs, la democràcia, diuen que fa adoctrinament. I està claríssim que ara doncs, tindrem això aquí al davant. Atacaran a càrrecs electes i a més s'hi afegirà l'atac directe a les companyes i companys que des dels centres escolars intenten que les persones que acaben l'ensenyament obligatori i el no obligatori surten com a mínim crítiques i que no es pleguin a qualsevol imbecilitat que des de la televisió o des de les seves tribunes doncs acabin d'alguna manera imposant-nos. Per tot això, evidentment, ho veurem moltíssimes més vegades. La propera vegada vindrem amb micro, perquè si no se'ns acaba la veu. I demà al matí, a les 8:30, està convocada a Reus, als jutjats, una concentració per donar suport a les companyes que avui passen la nit a la caserna dels Mossos d'Esquadra de Reus, però que, evidentment, acabaran sortint al carrer perquè està clar que aquest estat i aquesta forma repressiva de funcionament té els dies comptats i potser duraran 5, 6, 7 o 8. Però al final hi haurà el punt final que farà que se'n vagin tots directament allà d'on han vingut, que és precisament des dels inferns del franquisme agonitzant i de la democràcia aquesta estranya que tenim, que precisament anomena això, no? Adoctrinament a debatre lliurement qualsevol cosa que es posi damunt de la taula. Fins demà! Defensors that